Els actes de Nadal van iniciar-se el 24 de desembre a la tarda amb el tercer concert de Nadal a l'Església de Santa Maria. El conjunt instrumental Adagio, el cor Manantropo i el tenor Josep Ferrer van ser els encarregats, conjuntament amb solistes convidats, de posar música a les hores prèvies de la nit de Nadal. Un ampli repertori va omplir més d'una hora de concert amb peces de Handel, Brahms o Mendelssohn, entre d'altres, a més de cançons populars catalanes i d'arreu del món. El dia de Sant Esteve és un dels més esperats per la mainada de Santa Fe, doncs el patge reial visita el nostre poble per tal de recollir les cartes adreçades als Reis Mags d'Orient. Penseu que
El que li demaneu amb el patge li arribarà amb el rei, però penseu també que no tot el que es demana és el que arriba, perquè bueno, estan les coses com estan i s'haurà de fer una mica de tria. Per tant, quan demaneu una cosa, demaneu el que més us interessi o el que us faci més il·lusió. Van ser moltes les famílies que es van acostar al centre cívic per tal de fer entrega de la carta, encara que calia esperar uns minuts i explicar al patge com s'havien portat els més petits durant tot l'any. També és tradicional fer cagar el tió l'endemà de Nadal. Una activitat esperada per tothom, però sobretot pels nens i nenes que aprofiten el moment per picar ben fort i mirar sota la manta per veure quin ha estat el resultat. David, i quants anys tens, David? 4 també, com el Gerard? Molt bé, doncs vinga, cagareu tots dos junts. L'acte va finalitzar amb un conjunt musical que va amenitzar al final de la tarda i va ajudar a pair els torrons dels que encara tenien força per ballar. Una de les sales del centre acollia l'exposició de pessebres que alguns veïns van muntar durant la setmana prèvia al Nadal. Es van poder veure des dels més tradicionals fins a d'altres amb nines o bé amb clips i fins i tot amb fruites. Després de Cap d'Any va arribar la visita més esperada pels nens. Ses Majestats i els Reis d'Orient van arribar a Santa Fe passades les 6 de la tarda. Ho van fer com cada any amb les seves carrosses i per la carretera des de la Granada. L'alcalde els va rebre a la porta del consistori i els va convidar a que des del balcó s'adrecessin a totes les persones que s'havien acostat a la plaça. Majestat, bona nit a tothom. Majestat, sigueu benvinguts a Santa Fe del Penedès. Com cada any, veniu a portar-nos regals, veniu, us esperem, ja ho veieu, que gairebé tot el poble és aquí. I aquest any, bueno, només us puc dir que tots els nens i nenes del poble s'han portat molt bé. Més que bé, molt bé. Per tant, esperem que sigueu generosos amb els vostres regals i que a nivell de les persones més grans ens pugueu aportar bàsicament salut, pau i felicitat, que són coses que no valen diner i que penso que estan a la vostra mà també de portar-ho. Estimats nenes, nens, mares i pares i autoritats, el rei Jordià ja s'ha batut un any més per complir els vostres desitjos. Nenes i nens, aquest any els adults han perdut un xic la il·lusió. Ha estat un any difícil, on aquells papers de colors han treballat més, han posat més mal problemes a més d'un, volem dir els diners.
sabem de cada any i us acaba de dir al balcó que es porteu molt bé, que us comporteu com aquest any, que us heu portat excel·lentment bé, sobretot molta bondat, creu els pares i sobretot els avis, que els avis tenen molta paciència i us estima molt, i vosaltres teniu que fer una cosa pels avis que us ho dic cada any i avui ho reparteixo. Doneu petons, que els petons són gratuïts i els petons fan il·lusió, i els avis, si us hi feu un petó, estan molt contents. I ara aquesta nit, com sempre, us demano que aneu a dormir d'hora, que penseu en els camells i deixeu aigua pels camells, o cava, pel rei, i que aneu a dormir molt d'hora i feu molta bondat. I a les autoritats que tinguin molt de seny. Digui, senyor rei, per molts anys. A la salut de Santa Fe. Després d'un petit refrigeri, van anar al centre cívic on Melcior, Gaspar i Baltasar van saludar a tots els nens i nenes i els hi van oferir un obsequi.